Gràcies, president. Coincideixo amb el company d'Esquerra Republicana, amb el senyor Soler. Jo crec que és una llàstima que la senyora Sierra, en lloc de parlar de manera constructiva i de la seva moció sobre l'educació en Catalunya, hagi aprofitat l'ocasió i gastat el temps en seguir amb el monotema, com li diuen vostès. Però, de tota manera, jo li vull agrair la presentació d'aquesta moció i anuncie que la votarem a favor. Perquè jo crec que quan les propostes que es fan tenen un sentit positiu, jo crec que vinguen d'on vinguen, sempre ens trobaran al seu costat. Ara, senyor Carrizosa, para crispar no. Para crispar no. Ahir aconseguíem un compromís del govern per tirar endavant un decret per reduir les llistes d'espera i començar a revertir les lògiques perverses de Boi Ruiz quan estava al capdavant de Sanitat, i avui donarem suport a una moció de Ciutadans que nosaltres creiem que en alguns punts poden millorar el sistema educatiu de Catalunya. I aquest és el nostre comportament, si els agrada bé i si no també. Nosaltres, quan es fan polítiques per la gent, sempre ens trobaran. Ara, quan es parlen de cops a la democràcia inexistents, quan es parlen, sí, senyora Sierra, ara vaig amb vostè, però abans se'ns ha interpel·lat i jo li conteste, quan es parlen de cops a la democràcia que són inexistents, nosaltres no ens busquem perquè no ens trobaran i per tant de vostès depèn quedar-se aïllats o arribar a acords. I ja entrant concretament a la moció, dir que globalment la veiem bé, però sí que voldria fer alguns matisos. Pel que fa al tema dels barracons, som el territori de l'Estat que té més mòduls prefabricats, ara bé, cal distingir entre utilitzar-los com una eina puntual, com diu la moció, i per cobrir determinades necessitats, o davant d'aquelles situacions que en tenim moltes, ens hem trobat en moltes situacions al Parlament amb propostes de resolució que estan aprovades i que no es compleixen, on hi ha infants que han passat tota la seva escolarització en barracons, per tant s'han cronificat. I jo crec que aquesta situació sí que s'ha de revertir. I un parell d'apunts més sobre aquest tema. Vull destacar la bona feina que es fa a les escoles de Catalunya, estiguen a barracons o no, perquè n'hi ha algunes escoles que estan en mòduls prefabricats i que tenen uns projectes pedagògics que són de referència per a tota la comunitat educativa, i jo crec que tampoc es pot malbaratar d'aquesta manera i parlar malament i menysprear d'aquelles escoles que estan en barracons. I en segon lloc, posar un punt de realisme. Votarem a favor, però és que en 4 anys no desapareixeran els barracots a Catalunya, ens encantaria, però és que no passarà. Per tant, jo crec que si anem aprovant coses que sabem que no passaran, l'única cosa que fem és generar més frustració. Pel que fa a les ràtios, ens trobem que quan el departament presenta les dades d'alumne per aula, acostumen a encaixar en la norma. Però clar, això passa perquè al final les dades que es presenten són una mitjana. Sabem que n'hi ha llocs on hi ha menys alumnes dels establerts, però també s'ha de dir que n'hi ha llocs, i principalment a secundària, que estan molt per sobre del desitjable i del que hauria de ser. Tenim una massificació a secundària greu per la manca de planificació del departament, s'ho venim dient des de fa anys però no ens fan cas, i per tant això acaba sobrecarregant el professorat de feina, dificulta la bona atenció a l'alumnat i agreuja la segregació escolar. I la resta de punts que venen a parlar de suport a l'alumnat amb necessitats educatives específiques, tant durant l'horari lectiu com per l'hora de menjador, que per nosaltres, i jo crec que això ja fa consens també al Parlament, és un temps educatiu i per tant ens semblen bé. Algunes d'aquestes mesures ja estan recollides al decret d'escola inclusiva, és un decret que marca per nosaltres un bon model, però que si no li posem diners, si no té finançament, es quedarà en paper mullat i ens seguirem trobant amb situacions sagnants per les famílies i amb la impotència que viuen els docents. Per tant, creiem que ha de quedar recollit als propers pressupostos de la Generalitat. Els drets laborals del professorat, l'escola inclusiva, la corresponsabilitat en el finançament de les escoles bressol, la coeducació i la lluita contra la segregació escolar. Aquestes serien les nostres 5 prioritats que creiem que són imprescindibles perquè el nostre sistema educatiu actuï com una veritable eina de cohesió social, i per això esperem que estiguin presents als propers pressupostos de la Generalitat. Gràcies. Gràcies, diputada. A continuació és el torn del subgrup parlamentari de la CUP Crida Constituent del senyor Carles Riera. Gràcies, president. Des de l'escó. Miri, senyora Sierra, nosaltres anàvem a fer un exercici de bona fe, ara veig que d'ingenuïtat, perquè ens havíem cregut el contingut de la moció, sincerament, i la veritat és que anàvem a votar-li la majoria dels punts del seu contingut. Però, ai las, que vostè el que ha fet és una manipulació que no té nom. Vostè ha utilitzat de forma instrumental una moció per abocar la bilis contra l'escola catalana, contra la comunitat educativa, insistir en el